Hola, què tal? Ja sabeu que la furgo sempre em porta a mons nous, a coses diferents que mai m'esperava que faria, i avui és un d'aquells dies perquè és la primera vegada que vinc a un camp de tir olímpic i, a més, ho faig de la quarta classificada als Jocs Olímpics de París. Mar Molné, què tal? Hola, bon dia. Doncs, ostres, és que clar, mai m'havia trobat en la posició d'estar amb una esportista olímpica al meu costat, menys algú que hagi guanyat una quarta posició que es diu ràpid. Com ha estat l'experiència? Pues ha estat meravellosa, tant la Villa Olímpica com el camp de tir que el vam estrenar a les Olimpiades. L'experiència de disputar una final i unes Olimpiades va ser vamos, ho repetiria 100 cops, 1.000, el que sigui. No sé si anaves amb expectatives, no?, de tot aquest ambient. Era el que t'esperaves o encara millor? Doncs, a veure, ho vam portar bastant bé. La cosa és que no vam estar a la Villa Olímpica, no?, però vam tenir una minivilla només per tiradors i jo crec que gràcies a aquest fet me va treure molta pressió de sobre, no? Al final l'esport és bastant, bastant psicològic i el fet de que no estigués a la Villa, clar, no te trobes als atletes grans d'Espanya ni de fora i pues com que et sents una mica en una competició més normal que no unes Olimpiades. Al final saps on estàs, però que no t'ho vagin dient cada dos per tres ajuda. Bueno, ja tindràs temps en les pròximes Olimpiades, que en vindran moltíssimes, però clar, qualsevol es distrauria buscant la foto amb Rafa Nadal, Carlos Alcaraz, que eren els més buscats, no? Sí, es veu que estaven superdemandats, anaven amb un segurata i per dinar almenys, deixeu-me dinar i després ja fem la foto. Doncs sí, clar, no vas fer la foto amb Nadal i Alcaraz, el que sí vas és aconseguir aquesta quarta posició. Entenc que portaves un objectiu de casa i que el vas superar amb escreix, no? Sí, la veritat que sí, el meu objectiu era més quantitatiu, o sigui, vull dir qualitatiu, que no quantitatiu, ja que tot l'esforç que hem fet durant el cicle per guanyar la plaça i els dos mesos després per anar preparada a les Olimpiades, buscava més en ensenyar-me a mi mateixa que puc fer-ho, no? Tant a mi com a fora, i disfrutar. Era els meus dos objectius. Bueno, ho vaig aconseguir, però màxim. Vaig fer un 123, que va ser el meu rècord personal i, a més, rècord d'Espanya. Vaig aconseguir entrar a una final, cosa que jo veia bastant complicat, i més en un primer puesto. Va ser un... Ningú esperava, ni tan sols jo esperava això, i m'ho vaig prendre de la millor manera possible. També en un esport on encara tens molt recorregut, no?, perquè tu tens 22 anys i al final estem parlant que les teves companyes, no?, la majoria de tiradores, són esports on s'aguanten molts i molts anys, no? Vull dir, la majoria ja estan als 30 i pico, per allà. Sí, la veritat que és un esport que té una llarga durada, no? Sí que és veritat que dintre l'elit, cap als 40 ja és com que no pots aguantar tant nivell d'èlit, però, per exemple, un senyor de 70 o 80 anys pot disparar perfectament. I dintre l'èlit, doncs mira, hi ha gent de 18, o en el meu cas també de 22, i joves, no? I també hi ha, doncs, per exemple, dintre la final, jo era la més jove i hi havia gent de 35-37 anys. I, doncs, bueno, també és... Jugues una mica en contrarrellotge per a les que tenen més edat, i potser en mi me va més a favor, no?, perquè tinc més trajectòria per poder millorar, per poder perfeccionar, i ara que s'està professionalitzant més el tir, pues, també tenim més avantatges, no? No sé si d'ara en endavant, clar, potser en altres jocs, en altres cicles olímpics, sí que et planteges aconseguir medalla. Hem deixat clar que no era l'opció, no era l'objectiu, però clar, és que va haver-hi moltes opcions, i parlem d'una mica de tot el que es va generar, no? Perquè al final et plantes a la final com a primera, que això va ser l'hòstia, bàsicament, i després va quedar com un sentiment de decepció, perquè ni tu ni la teva companya vau aconseguir una medalla pel país, quan realment, vull dir, una quarta plaça sent el primer cicle olímpic i prioritzant el que són els teus objectius personals, és increïble, no? Sí, la veritat que sí. A veure, jo anava com la novatilla. O sigui, ningú... potser sí que me veien amb possibilitats, però com que la meva companya, el tenir més experiència i estar més en el mundillo, se li esperava una medalla. Però és el que diem naltos, al final... hem de fer un treball per la classificació, no?, per poder entrar dintre de les sis primeres per entrar a una final. I ja dins de la final se comença de zero. Al final, totes les sis que hi ha tenen possibilitats de guanyar. Llavors, un quart puesto o un cinquè puesto com la meva companya, pues està superbé, perquè al final ho hem lluitat, el difícil era aconseguir entrar dins de la final, vam aconseguir-ho,
I són molt bones posicions. Al final també la final és una miqueta sort, és, en vez de dos dispars són un, hi ha molts factors que intervenen. A la nostra final hi va haver molta calor, moltíssima, crec que ha sigut la final que més calor he passat. Hi ha factors que ens afecten, no? A la meva companya li van afectar uns, a mi uns altres, a veure, a cada un el seu. Però són molt bones posicions i també doncs, hi ha hagut bastant d'acribille en el sentit de que se'ns ha escapat de les mans una medalla possible. A veure, això tampoc ho hem de prendre així, no? Literal, a més, quan les persones que diuen això són gent que ja els agradaria ser el número 4 del món en algo i que ho diuen des de la seva comoditat del sofà. Bueno, a veure, jo també els entenc, no? Però, o sigui, els entenc en el sentit de que tenien la medalla aquí, però aquí no hi és. Llavors, fa llàstima el fet de que la podia haver aconseguit i per algun plat se me va escapar. Però tampoc hem de prendre-s'ho com una manera... No s'hem de prendre negativament, sinó positivament en el sentit de que hem tingut una experiència, la qual traiem un aprenentatge, i cap a les pròximes i donar-ho tot com hem fet fins ara. Has tingut una experiència superpositiva en aquests jocs que entenc que també amb la importància del factor psicològic que té precisament el tir olímpic, el que et fa és mantenir-te extra motivada per continuar. Exacte. Al final, bueno, jo crec que un esportista, quan acaba una competició, la veritat és que pensa en una altra, no? Al mig hi ha unes vacancetes petites, però sí, al final, si tens aquella motivació, ets esportista d'èlit i t'agrada, tu saps que seguiràs i seguiràs i pensaràs en el següent objectiu i aquesta és la gràcia, no? de l'esport, voler guanyar, també perdre i aprendre tu mateix de tant a l'esport, tant professionalment com personalment. Perdre també forma part del joc. I ara, abans d'anar acabant, jo, Mar, hem parlat del tir olímpic, sabem que ets de les millors del món, però qui és la Mar Molné quan no està tirant? Perquè entenc que tens altres aficions, altres coses que t'agraden també. Pues sí, bueno, jo vaig fer música durant quasi tota la meva vida. Va haver un moment que va ser el 2018 que abans del 2018 estava entre la música i el tir, no sabia, de fet me decantava més per la música i quan vaig guanyar el primer europeu vaig dir, ostres, això és lo meu. Això va en sèrio, no? Sí, això va en sèrio, això m'agrada, això em motiva i vaig decantar-me més pel tiro. Després, quan vaig començar a ser més estable i vaig començar a aconseguir pues, alguna Copa del Món, un mixte, qualsevol coseta, vaig haver de decidir. Me va saber molt greu, la veritat, ho vaig passar bastant malament, no, el fet de decidir, però me vaig decantar pel tiro, però la música no l'he deixat. De fet, bueno, jo toco la gralla, que és l'instrument que acompanya els castellers, i després també pues, vaig provar una mica de trompeta, ja que estic vivint a Granada, al CEAR de les Gàbies, i pues, vaig provar la trompeta per tocar per Setmana Santa, el trombó, i ara estic pues, en plan autodidacta, tocant el saxo, i a veure si aquest any que estarà més tranquil·leta la cosa puc agafar un profe i pues, aprendre una miqueta. I a Granada tirant tots els dies, no?, en aquest centre del rendiment? Bueno, sí, a veure, nosaltres tenim una rutina bastant estricta, no?, nosaltres el que fem és doncs, ens llevem, esmorzem i anem a tirar a tot el matí. Després doncs, tenim doncs, o sessió de gimnàs o de fisio i dinem i jo, per exemple, cap a la universitat, que estudio psicologia a l'UCAM online i doncs, així de dilluns a divendres. El dissabte i diumenge és lliure, però jo també m'ho prenc com una mica doncs, anar al gimnàs o anar doncs, a Sierra Nevada a fer una ruta de senderisme o qualsevol coseta. I així és la meva vida. Pues superbé. Ja ho sabeu, Mar Molné, tiradora olímpica del Morell pel Mundo. I tant, hombre. Segur, ja ens estàs donant moltes alegries a nivell esportiu a tota la demarcació. Estic convençuda que continuaràs fent-ho i que amb un cicle olímpic de 4 anys per davant, tant de bo algun dia puguem tornar a parlar amb tu amb una medalla olímpica penjada del coll, no? Tant de bo, tant de bo. Tens temps, però és que seria, bueno, fantàstic, entenc que a llarg plaç és un objectiu que sí que et poses. Sí, la veritat que sí, tant Los Angeles com Brisbane, que és a Austràlia. Lluny, molt lluny.
Jo espero, desitjo i treballaré força, amb esforç i dedicació, per poder aconseguir una medalla, i si és d'or millor, i sí, treballar per aconseguir la plaça i per anar ben preparats. I nosaltres et seguirem sempre, no?, com a ja icona de l'esport al nostre territori, com no pot ser d'altra manera. Moltíssimes gràcies, Marc. Molts èxits esportius i personals i de tota mena. I amb vosaltres ens veurem a la propera Furgó. Adéu, adéu. Adéu.